Benvinguts i benvingudes. Avui us hem preparat un nou vídeo des del Servei d'Orientació de l'IMET on us parlarem de la marca personal. A veure què us sembla. Les persones encarregades de fer la gravació d'aquest vídeo, d'una banda hem estat els meus companys d'Espais de Recerca de Feina, el Manu i la Míriam, i d'altra banda jo mateixa com a orientadora del programa Ubicat. Darrere d'aquesta feina també comptem amb la col·laboració de la nostra companya Encarna, també tècnica del programa Ubicat. Espero que us sigui d'interès. La revolució tecnològica ha comportat canvis a l'hora de fer cerca de persones candidates per entrar a treballar en una empresa. Aquest tema l'hem estat tractant en altres vídeos i d'aquesta manera hem pogut veure que avui en dia per accedir a una feina ja no serveix tenir una titulació o una experiència, sinó que les competències són les que realment han guanyat importància, ja que recordeu que el candidat ideal és la suma dels requisits bàsics per accedir a aquella ocupació, titulació, experiència, més les competències, que són les maneres de fer, i les evidències, és a dir, les mostres d'aquella feina està feta. Així doncs, hem passat de ser persones que busquen feina a ser persones que ofereixen un servei, com si fóssim una microempresa. En aquest moment ja no només té importància qui som, sinó com ens comuniquem i com expliquem el que sabem fer. Això ho podríem enllaçar amb el tema que ja havíem tractat en un vídeo anterior de l'Elevator Pitch o amb un currículum per competències o bé inclús el videocurrículum. Us ho dic perquè també ho tingueu present i pugueu revisar aquests altres vídeos que us ajudaran també a generar aquesta marca personal de la que justament us venim a parlar avui. Perquè arrel de tota aquesta revolució tecnològica i d'aquesta nova manera d'enfocar els processos de selecció sorgeix el concepte de marca personal. Alfonso Alcántara ens parla que marca personal és el que venem, reputació és el que ens compren i professionalitat és el que demostrem. Molt important aquests tres conceptes i tenir-los present quan nosaltres postulem amb una feina, un lloc de treball. Entrem en matèria. Com controlar la nostra marca personal? Per començar a crear la nostra marca personal, hauríem de pensar en els següents aspectes. Quins són els meus punts forts? Quin valor afegit puc aportar en aquella empresa? Què és el que vull potenciar de mi? Quin és el meu públic objectiu? A partir d'aquí, haurem de plantejar-nos com difonem i potenciem la nostra marca. Ara la Míriam i el Manu us explicaran justament com fer-ho. Endavant! Gràcies, Carme. Doncs sí, us parlaré ara de 4 estratègies que podem portar a terme per crear una bona marca personal. Primer de tot, la coherència corporativa, és a dir, a mesura que nosaltres anem creant productes o eines en la nostra recerca de feina, ja sigui el currículum, la carta de presentació, inclús el mail, tots aquests productes han de tenir una coherència interna, ja sigui tant a nivell estètic com de contingut. Després veurem com ho podem fer en cada una d'elles. Sobretot hem de tenir clar el que volem destacar de nosaltres i que aquest missatge quedi reflectit en tots aquells productes que utilitzem. Una segona estratègia que podem utilitzar, doncs el networking. Networking, és a dir, fer contacte amb altres professionals del sector. Com hem comentat en altres temes anteriors, és molt important treballar la xarxa de contactes
quan estem en recerca de feina. És la manera de transmetre la nostra marca, que ens coneixin i que coneixin la nostra reputació. Després, també una tercera estratègia seria el crear un blog. Crear un blog on puguem mostrar els nostres coneixements o poder publicar continguts a través d'articles, notícies sobre el nostre sector d'interès, no? I on opinem una mica sobre aquests continguts. D'una altra manera podria ser no crear el nostre propi blog, sinó el participar en els blogs d'altres professionals, els que seríem un guest blogging, no? O sigui, l'invitat dels altres blogs. I allà també, a través dels fòrums de debats que es creen, poder donar la nostra opinió i d'aquesta manera donar-nos a conèixer. I la quarta estratègia seria utilitzar les xarxes socials també per vendre una mica aquesta marca personal, no? Hem de tenir en compte per això que si fem contactes a través d'aquestes xarxes socials, l'objectiu no és sumar persones que ens segueixin, sinó interactuar, crear lligams útils per al nostre objectiu laboral i, sobretot, centrar-nos, quan estem utilitzant aquestes xarxes socials o els blogs, centrar-nos en continguts i en professionals del nostre sector laboral. Bé, ara us donaré uns consells sobre les diferents eines que utilitzem per la recerca de feina per ajudar a millorar la vostra marca personal. Primer de tot, el currículum. El currículum, com la resta d'eines, hem de tenir en compte que el que volem és cuidar la imatge, tant en contingut com en presentació. Per tant, hem de cuidar el llenguatge, les faltes d'ortografia i escollir un model que ens representi, ja sigui utilitzant uns colors corporatius que anirem repetint en la resta de productes, paraules clau o anomenant les nostres competències que farà que ens distingeixin de la resta de candidats. Després, amb la carta de presentació. La carta de presentació hem de tenir en compte que és útil si la fem útil, és a dir, no repetim la mateixa informació que ja hem dit al currículum. És un extra, hem de complementar el nostre currículum. També podem utilitzar les paraules clau, colors corporatius i d'alguna manera buscar aquella manera pròpia d'expressar-nos. No hem de fugir de totes les cartes de presentació que ja estan creades o podem trobar per internet. És a dir, una que ens defineixi i se'n pugui relacionar ràpidament amb nosaltres. Estem creant la marca. Un altre producte, la tarja de visita. Si en volem utilitzar, hem de tenir en compte que ha de ser clara i no cal atapeir-la de molta informació. Amb nom i cognoms, les dades de contacte i el nostre objectiu professional seria suficient. Aquí està clar que utilitzarem els nostres colors corporatius que ja hem creat prèviament. Si la imatge és concordant amb la resta d'eines, serà fàcilment relacionable amb nosaltres. Quarta eina que podem utilitzar i la utilitzem moltíssim, el mail. Al mail, sobretot hem de tenir en compte el nom de l'adreça, el nom que creem pel nostre mail. Ha de ser seriós, professional i el més neutre possible. Per tant, nosaltres recomanem nom i cognoms, suficient. També, si configurem el mail per tenir signatura digital i que sempre sigui la mateixa, estem creant marca. D'alguna manera, si posem nom, cognoms, telèfon i, per exemple, algun enllaç cap a xarxes socials, és una manera també de donar-nos a conèixer, donar aquesta marca que estem creant. Una cosa que no hauríem d'utilitzar en relació amb el correu electrònic. Fer enviaments massius a les empreses o els reenviaments
no queda gaire bé. És millor cada correu adaptar-lo i personalitzar-lo a cada empresa o professional al que l'estiguem enviant. To de trucada i espera del mòbil. Nosaltres en recomanem que deixem el to de trucada tradicional i no posem cap música ni que ens agradi molt, queda millor el to de trucada o el to d'espera neutre. I per últim, l'entrevista, ja sigui l'entrevista de selecció, ja sigui virtual o presencial. Com sempre, hem de tenir en compte quina imatge volem donar. Sempre ha d'estar molt relacionada al nostre perfil professional. Per tant, tant la roba que ens posem o si és virtual, per exemple, el fons, aquella imatge que sortirà a través de la càmera ha d'estar com molt adaptat i molt relacionat. L'entorn que escollim també parla de nosaltres. Al final, el missatge també que sigui molt clar, ha de ser el mateix missatge que hem anat repetint tant en el currículum, carta de presentació, amb aquelles paraules clau, que sigui el mateix, que ens defineixi i que sigui molt representatiu del nostre perfil professional. Bé, ara us passo amb el Manu, que us explicarà com crear la vostra marca personal i utilitzar-la en l'era digital 2.0. Fins ara. Moltes gràcies, Míriam. Com heu vist, la marca personal és més important des del minut zero, ja que és la imatge que les persones es fan de nosaltres. En l'actualitat, el boom digital ha fet que aquesta importància s'incrementi, ja que podem tenir informacions de les persones des de diferents vies. Ara jo us parlaré de la importància de la marca digital, o sigui, de com moure'ns en aquest món digital. Però tranquil·litat, no fa falta que feu tot el que direm. Nosaltres us oferirem diferents vies i diferents opcions que podeu fer, però cada persona sap com és i què és el que se li pot donar millor. Adapteu-vos a aquells recursos que realment creieu que us poden ser útils. Comencem! Una opció per promocionar la nostra marca personal dins del món digital pot ser la creació de blogs o l'acció del guest blogging. Quan farem servir una o l'altra? Mireu, si pel tipus de feina que tenim podem redactar articles, columnes d'opinió o compartir notícies, podria ser molt interessant crear un blog. Si a més podem compartir mostres de la nostra feina, potser llavors seria més interessant crear directament una pàgina web nostra. Per crear tant un blog com una pàgina web, això sí, hem de seguir una sèrie de consells. Primer, hem de vigilar molt quin nom escollim. Hem de pensar en escollir un nom que sigui impactant i que la gent que busqui temes relacionats ens pugui trobar. Hem de cuidar la imatge del nostre blog. Penseu que la imatge és importantíssima amb la marca personal. Un blog ben endreçat, ben ordenat, ens ajudarà a que la gent tingui millor opinió de nosaltres. Com el podem endreçar? Doncs a través de la creació de pestanyes o submenús. Sempre que ens escrivim, hem de vigilar les faltes d'ortografia, ja que un text amb moltes errades no dona una bona imatge. A part, si podem, hauríem d'acompanyar el nostre text amb document audiovisual, que el farà molt més amè. No oblideu crear un apartat de qui soc, on podreu parlar de la vostra experiència i les vostres competències. Així, les persones que us segueixin se coneixeran una miqueta més de vosaltres. Si decidim crear un blog, hem de pensar que és un document que s'ha de mantenir viu. Per tant, s'han de fer publicacions periòdiques. Si no, normalment el que passa és que es comencen a publicar articles, la gent comença a seguir-nos i en el moment en què deixem de publicar, perdem aquest interès. Si penseu en fer un videoblog, penseu que l'ideal seria fer vídeos curts, perquè en vídeos molt llargs la gent no es posa a mirar-los. Com us deia, teniu una altra opció, que és l'opció del guest blogging. En què consisteix?
el guest blogging és participar en els blogs d'altres persones. Per fer-ho, també hem de seguir una sèrie de consells. El primer consell seria escollir persones que, òbviament, tinguin molta relació amb el nostre objectiu laboral i que dintre del nostre sector tinguin una certa reputació. Seguirem aquells que siguin de més interès per nosaltres i intentarem sempre fer comentaris. Òbviament, en aquests comentaris és on ens podem lluir, on podem mostrar els nostres coneixements relacionats. Per tant, un comentari de l'estil de m'agrada o no m'agrada no és suficient. Hauríem de poder argumentar per demostrar que realment som experts en el tema. Ja que col·laborem en els blogs d'altres persones, no estaria de més que, si tenim xarxes socials, compartim els articles que publiquen a les nostres xarxes, perquè així també ajudem a la persona a fer-se més coneguda i indirectament ens ajudem a nosaltres mateixos. També important és fer un seguiment periòdic d'aquests blogs perquè així podeu veure en quins moments podeu opinar. I penseu una màxima que és universal. Si no tenim res a dir, millor estar callats. Ara passarem a parlar de les xarxes socials. En vídeos anteriors ja hem parlat de les xarxes socials i de com donar d'alta el nostre perfil. Ara em centraré en com ens poden ajudar a potenciar la nostra marca personal. Tots coneixem les xarxes socials principals, però això sí, penseu que estem parlant de fer un ús de les xarxes socials professional. Quines són aquestes xarxes socials? Doncs LinkedIn, Twitter, Facebook i Instagram. Cadascuna d'aquestes xarxes té les seves pròpies especificitats que hem de conèixer per saber en quina o quines podem encaixar millor. Així, hem de recordar que LinkedIn és una xarxa social eminentment professional per facilitar el contacte entre persones del mateix sector o de sectors afins. Twitter és una xarxa social de missatgeria instantània, per tant, la immediatesa és el que és més important. Facebook és una xarxa social que es va crear més a nivell d'oci, però que moltes empreses fan servir per fer promoció dels seus serveis. I també hi ha grups que permeten compartir ofertes. Instagram és una xarxa social principalment visual. Per tant, en ella el que és important és destacar imatges. En feines en què la imatge pugui ser important, no està de més que formem part d'aquesta xarxa. Dintre de les diferents xarxes socials hem de tenir en compte diferents aspectes. El primer de tots és la coherència. Hem de donar un missatge molt semblant en les diferents xarxes socials. No quedaria creïble que en una xarxa social estiguem dient una cosa i en una altra diguem el contrari. Per una altra banda, la majoria de les xarxes socials permeten posar el que es diu la bio o un petit resum de qui som. És molt important treballar-ho bé i deixar molt clar quin és el nostre objectiu laboral i de quines matèries creiem que som experts. També parlar una mica de les nostres competències. Hem d'aprofitar les xarxes socials tant per recuperar antics contactes com per fer contactes nous. Compte, vigilant com fem aquest contacte. Hem de buscar persones dintre del sector que tinguin una certa reputació o que ocupin llocs clau que ens puguin ser d'interès. A part d'això, hem de tenir en compte que moltes xarxes socials permeten la creació de grups on es poden compartir informació. Participar en aquests grups també és important per nosaltres, ja que ens ajudarà a donar-nos a conèixer. Un altre tema que es parla molt és el tema de la fotografia, de si cal o no cal posar foto a les xarxes socials. Penseu que les xarxes socials és un àmbit molt fred. Per tant, posar una fotografia ajudarà a que ens posin cara i a donar una miqueta més de calidesa a la relació. També aprofiteu les xarxes socials per compartir les vostres publicacions. Si, per exemple, teniu
un blog, podeu compartir enllaços a les vostres xarxes socials i així ajudar a difondre la vostra informació. I també, importantíssim, per fer servir els hashtags, que són aquelles paraules clau que ajuden a les persones que fan cerca a trobar articles relacionats. Molt bé, després de comentar-vos aquestes 4 idees generals sobre les xarxes socials, ara la meva companya Carme us parlarà d'un altre tema que està també molt relacionat amb el món digital. Oi que sí, Carme? Gràcies, Manu. Doncs parlem de l'empremta digital, sí. Què és? Doncs és justament el rastre que deixem quan fem servir internet, des d'altes a portals, fins l'ús de les xarxes, inclús fins a diferents comentaris que anem fent en aquestes xarxes, cada vegada que piquem un m'agrada o retuitegem un missatge o comentem una anotació que ha fet alguna altra persona, anem generant aquesta empremta. Per tant, per saber una miqueta quina és la informació que es pot trobar de vosaltres a internet, us proposem que feu una prova. Entreu dins d'un ordinador que no sigui el vostre habitual i poseu el vostre nom o el vostre DNI, inclús el vostre correu electrònic fins a l'arroba. I la informació que trobeu serà la mateixa informació que podrà trobar qualsevol persona que us busqui, incloses les persones que cerquen personal, les persones reclutadores. Per tant, com controlar aquesta empremta que anem deixant a la xarxa? D'una banda, la privacitat a les xarxes socials. Vigilar aquest nivell de privacitat. Totes elles tenen una configuració on es pot modificar aquest nivell de privacitat. I la recomanació és que quan més ús informal se li doni en aquella xarxa social, més privat sigui el contingut. Quan menys professional, més privacitat. El mail que feu servir. Utilitzeu un mail exclusiu per a la recerca de feina. Informació del DNI. No incloureu el vostre currículum i sempre que es pugui evitar de posar. Comentaris, observacions, m'agrades, grups de debat, tot el que fem a les xarxes socials. Compte, vigilem. Heu de ser conscients, com us deia, que cada m'agrada o cada comentari que fem deixarà una empremta i estem donant informació sobre nosaltres, sobre les nostres creences polítiques, gustos, opinions, les coses que fem en el nostre temps d'oci. Per tant, sempre s'ha de tenir una miqueta de cura amb tot el que es publica o es comenta i sempre recordeu que el més important és, si faig un comentari, que aquest comentari aporti un valor afegit. Clicar només m'agrada o només dir gràcies o el teu post és molt interessant, està bé perquè et mostres en aquella xarxa, però no aporta un valor afegit. És important que sempre, si podem, ampliem la visió d'aquell post per poder-li donar un valor més gran que un simple m'agrada. D'acord? Així doncs, aquells comentaris, aquelles aportacions que es facin, sempre amb una mica de cura i sempre intentant sumar el que ja s'estava publicant. Un altre tema important també a tenir en compte si volem treballar en la nostra marca personal d'una manera activa és justament la planificació. Al calendaritzar aquelles accions que vull dur a terme a les diferents xarxes socials en les quals estigueu donades d'alta. La planificació és importantíssima sempre en qualsevol procés de recerca de feina i justament en el treball de la nostra marca personal jugar un paper encara més rellevant si escau. Aleshores, proposta, en el cas de les persones que utilitzin LinkedIn, utilitzar-lo cada 2-3 dies a la setmana, participar en discussions professionals, fer aportacions de valor més enllà del m'agrada
i tenir un perfil, evidentment, actualitzat. Twitter, doncs, igualment, revisar-lo cada dia, mirar publicacions, generar informacions noves i jugar un paper, evidentment, actiu. El Facebook, si el tenim adaptat també a la recerca de feina, doncs igualment 3-4 dies a la setmana, i idem, el mateix que qualsevol altra xarxa, fer publicacions acurades, utilitzar un llenguatge adequat, vigileu les faltes d'ortografia, etc. Igual amb Instagram, o si tenim un blog, un videoblog, una plana web, sempre aportar contingut de valor i dedicar temps a planificar quins vídeos publicaré o quina informació jo deixaré constància en aquell blog o videoblog. Del tema de les xarxes socials també teniu un vídeo que vam fer a l'inici i el trobareu a la nostra plana web de l'IMET o a la plana web del YouTube. Doncs trobareu també informació sobre les xarxes socials. I ja, per concloure, consideracions finals. Recordeu marcar a la vostra graella setmanal el temps per tenir cura de la vostra presència digital. No heu d'estar a totes les xarxes, d'acord? Segons les eines digitals que tingueu, doncs esteu amb unes o amb unes altres. Escolliu aquelles que us siguin més còmodes i més idònies per al vostre objectiu. Vigileu la qualitat de tot allò que publiqueu al món 2.0. Treballeu la vostra marca personal. Penseu que requereix temps, dedicació i continuïtat. Els resultats no es veuen d'un dia per l'altre, és una feina a llarg termini. I no és una via directa per trobar feina, però podreu captar l'atenció dels vostres reclutadors si teniu una marca personal cuidada i professional. I, molt important, tot el que es publica perdura. Per tant, vigileu. Doncs fins aquí el vídeo d'aquesta setmana. Esperem que us hagi estat d'interès el tema de la marca personal, que us animeu a engegar la vostra pròpia marca i en cas de necessitar suport per fer-ho, sabeu on trobar-nos. Com sempre us diem, estem a l'IMET. Gràcies.